Ja han sortit molts temes interessants, no, no espanteu, la faré curta, una mica, bueno, una miqueta menys curta del que volia en un inici. Té raó el Sergio, que bueno, és un tema sobre el qual podíem debatre moltíssim, i a més en aquesta moció, que creiem que està molt ben escrita, malgrat que és llarga, és sintètica, hi ha molts temes, podria haver-hi tres o quatre submocions. No volem nosaltres debatre sobre el conflicte àrab-israelià, aquí hi hauria mil matisos. Sí que parla d'una cosa bastant concreta, dues coses per nosaltres concretes que creiem que són, és important que es tractin. De nou té raó el Sergio quan diu que aquí no ho solucionarem i no som competents per això, però el que passa és que els que són competents fa 50 anys que dissimulen. Aleshores, doncs jo agrairia, si fos una persona palestina, igual que com que soc català, agraeixo que altres llocs es pronunciïn sobre la meva problemàtica, doncs crec que no està de més que dediquem 5 minuts a una qüestió com aquesta, perquè aquí parla dues coses, crec, la moció. La primera, el cas concret d'una persona que porta 2 mesos empresonada per defensar-se que li volen robar la casa, enderrocar-la, i aleshores acaben sent víctimes, no, són culpables, no? Pintats de delinqüents, els que només volen que no els enderroquin la casa i els ocupin, per fer-los fora d'on han viscut tota la vida. No? Sembla una cosa molt normal, perquè és que en aquest conflicte el que s'ha fet normal, la normalitat, és que és l'ocupació israeliana. Independentment de qui tingui dret a existir i de qui són aquelles terres, que són coses que per mi ara mateix són poc importants, però l'ocupació israeliana i el respecte, bueno, la falta de respecte total als drets dels nens, dels palestins, de tothom, és bastant contrastada. Sobre fets objectius, per tant, no vull debatre. Per tant, ens sembla molt bé que es demani la llibertat d'aquesta persona i de tots els nens empresonats i dels que no són nens, i en tot cas que si s'han de seguir procediments judicials, que segueixin. Però és que el que passa actualment a l'estat d'Israel és una manca absoluta de tot, de respecte a les convencions, als tractats, empresonament sense ni càrrecs ni res, no, sense ni poder veure els familiars ni advocats. Per tant, és una situació tan flagrant que per nosaltres sí que val la pena, malgrat que no tinguem competències, dedicar-hi 5 minuts. I a nosaltres tots els acords ens semblen la mar de bé, malgrat que és un tema la mar de complicat.